I en canvi, si ho lleveu aquí, aquestes que estan en verd, vol dir que tenen temperatura, marquen temperatura favorable. Bueno, la feina d'un hemocultor, bàsicament, és encarregar-se d'una instal·lació de neu de cultiu, que és com s'entén professionalment el que seria la neu artificial. Podem fer neu segons les condicions climatològiques. Podem escollir fer neu més humida segons la quantitat d'aigua que hem sortit als canons. La neu de cultiu, bàsicament, és aigua i aire a pressió, i el que es fa és polvoritzar aigua, les partícules d'aigua i convertir-les en micropartícules per facilitar la seva congelació en l'arc que fa des que surt l'aigua de la punta del canó fins que arriba la neu. En aquest trajecte la neu hauria d'arribar a congelar-se. No només influeix la temperatura, que faci fred o no, sinó també influeix el grau d'humitat. Tenim més bases, tenim el pic de Cubil i fem servir la gravitació, el propi pes de l'aigua per a produir la seva pròpia pressió. Llavors, en zones baixes és on més complicat és de fer neu. Llavors, s'acostuma a utilitzar canons més moderns i més eficients. Bueno, la neu de cultiu es produeix en coordinació amb els maquinistes i els caps de pistes, els pistes socorristes. Es veuen les necessitats, ja els que mouen la neu per a veure on els hi falta per a fer que les pistes estiguin en condicions, i el servei de pistes veurà segons si fa falta per a la seguretat.